El mirador del Castell de Peralada va viure una nit màgica amb l'impactant espectacle d'Anna Morales, ballarina catalana guanyadora del Premi Nacional de Dansa. En la cuerda floja va ser una experiència artística inoblidable on Morales va demostrar audàcia i emoció en cada moviment. Dirigida i coreografiada per la pròpia ballarina, Anna Morales va desafiar els límits del flamenc tradicional i va explorar nous camins amb una dansa fragmentada i innovadora. Acompanyada pel talentós Bolita Trio, formada per José Quevedo a la guitarra, Paquito González a la percussió i Pablo Martín al contrabaix, la música en directe va fusionar-se amb la dansa per crear una simbiosi perfecta. La cuerda floja es converteix en un viatge autobiogràfic on Morales va expressar les seves inquietuds i contradiccions entre les tradicions flamenca i la contemporaneïtat. El públic va viure a flor de pell aquesta fusió d'estils, sentint-se interpel·lat per la seva expressivitat i el seu esperit inconformista.